notícia vaig veure el sorteig que donaven l'oportunitat de conèixer la Laia Palau i llavors el procés era etiquetar dues persones i donar-li like i llavors me vaig enterar de la notícia perquè me van etiquetar en Instastory i me van enviar un correu electrònic. Doncs m'he sentit molt a gust, la veritat. És una persona super simpàtica, amable i la veritat que m'aporta una experiència molt bona. La veritat que ha estat bastant impressionant perquè és la primera vegada que guanyo veure un meet and greet, poder conèixer les instal·lacions on estan les jugadores i la veritat que ha estat molt bé. Jo me sento superbé. Al principi estava una mica nerviosa, això sí, cal dir-ho, però estic molt bé, estic molt contenta, la veritat. A nivell federatiu ho valorem molt positivament pel fet que els aficionats que han col·laborat o que han seguit o que han participat activament a les xarxes socials de la federació puguin tenir com a premi l'oportunitat de conèixer els seus ídols, els seus referents a la pista. Ja és la segona vegada que la Laia fa el meet and greet en la vessant femenina, hi ha el meet and greet amb en Piero Viola, que és l'altre ambaixador del bàsquet català, i esperem poder continuar, poder ampliar la llista d'ambaixadors amb nous jugadors, amb noves jugadores que potenciïn i donin visibilitat en el bàsquet català. Doncs trobo que el meet and greet és una bona proposta perquè al final l'espectador veu moltes coses, o et segueix a tele o a xarxes o per entrevistes, però jo crec que l'oportunitat de tenir-te a prop i també poder veure potser el vestuari o veure com treballem o on treballem de més a prop, doncs s'emporta una visió més global de lo que és la nostra feina.